La Clara és filòloga anglesa, però la seva passió pels animals ha fet que treballi com a auxiliar veterinària a la Protectora de Mataró. Hi dedica moltes hores, però des de fa 3 mesos no cobra. Ella i els altres 19 treballadors del centre han decidit resistir i treballar sense cobrar per tirar endavant el projecte. És una passió, és un amor cap als animals, que t'ajuda a superar el fet de no cobrar durant mesos, de passar penúries econòmiques, però en principi s'està lluitant per això, per tirar-ho endavant, perquè és un projecte que val la pena, que realment creiem que val la pena, si no, no estaríem així ni aguantant això. La Societat Protectora d'Animals de Mataró tenia 50 treballadors a finals del 2011, però depenia en excés dels diners públics. I quan aquests van començar a no arribar, tot van ser problemes. Es van veure obligats a acomiadar més de la meitat de la plantilla i els retards en els pagaments a Hisenda i la Seguretat Social els ha fet acumular un fort deute que els ha portat a l'embargament. Ara, tot el que entra a la caixa es destina a eixugar aquest deute. A les empreses el concurs de creditors és una de les solucions que no es troben d'aquesta manera, però amb una ONG no és una solució, i menys en el nostre cas, que hi ha uns animals que viuen i depenen de nosaltres. Han decidit tirar endavant el projecte sigui com sigui, però demanen ajuda. És importantíssim poder subsistir aquest any 2012 i començar el 2013, si resistim aquesta tardor, evidentment, amb uns nous pressupostos i uns ajustaments que s'hauran de valorar molt bé. La protectora fa 36 anys que funciona i ara mateix acull uns 400 gossos i 150 gats.